tenim a tocar, i és cert, ho tenim a tocar. I el que ha passat a les darreres hores ens ha de fer veure que hem de marxar ja d'aquest estat. Un estat en el que els corruptes dormen plàcidament a casa seva i la gent que lluita ha de dormir a la presó. Aquest és l'estat en el que alguns ens hi volen i en el que d'altres tenim claríssim que no hi volem passar ni un dia més i que volem construir la nostra república al servei de les classes populars. Però per fer-ho hi ha una condició imprescindible. Senyor president, govern de la Generalitat, aixequin la suspensió de la República Catalana. Aixequin la suspensió. Oferir un moment, una oportunitat, un pont de diàleg per poder mostrar internacionalment que davant no hi ha absolutament ningú amb qui dialogar. Però ja ho hem vist. Ja hem vist que l'única sortida que tenim és erigir-nos com a interlocutors sobirans. Necessitem autodeterminar-nos perquè a nivell internacional se'n reconeguin els nostres drets. Ells, l'estat espanyol, ho tenen claríssim. Van a per totes. Volen empresonar-nos, no només el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez, sinó segurament a moltes més. Parlen d'il·legalitzar partits. Parlen de continuar fent escorcolls i assetjaments a seus de partits polítics. Ells van a per totes. I nosaltres no tenim por, excepte d'una cosa, que aquí no canviï res. No estem disposades a permetre que no canviï res. Volem la República Catalana ja. I acabo. Vam aconseguir votar l'1 d'octubre perquè la gent va posar els seus cossos, no només aquell dia, no només l'1 d'octubre, sinó els dies previs, dormint als col·legis, emportant-se les urnes i les paperetes a casa. Va ser la gent, vau ser vosaltres qui vau permetre que votéssim l'1 d'octubre. I només vosaltres teniu la clau per fer que s'aixequi la suspensió de la República. 2 mesos, no podem esperar 2 mesos. Necessitem la República